pressupostos que presentem al govern són uns pressupostos que són necessaris i són fonamentals per poder avançar i tirar endavant una ciutat millor. Són necessaris per crear i construir una ciutat realment cuidadora, una ciutat realment feminista i una ciutat que sigui capaç d'estar al costat de la seva ciutadania i de fer impulsar unes polítiques socials que són necessàries i que la nostra ciutadania també sap que són necessàries. Destacar algun dels elements de les regidories que portem, en aquest cas jo. En el cas dels feminismes i LGTBIQ, augmentem el pressupost en un 90%. Creiem que partim d'una situació de base en què s'havien començat a fer coses, però volem que Tarragona sigui una ciutat realment feminista i per això cal una bona inversió. Aquesta inversió anirà destinada en gran mesura a fer que les polítiques de l'Ajuntament de Tarragona siguin feministes a nivell transversal, que hi hagi unes polítiques transversals de gènere, que hi hagi unes polítiques de difusió i de divulgació i de sensibilització entorn a l'evitació de la violència masclista en tots els seus àmbits i que siguin realment valentes i que puguin tirar endavant aquesta ciutat realment feminista. També hem augmentat el pressupost en l'àrea, en la nova regidoria de capacitats diverses, una regidoria que considerem necessària per posar en valor totes les necessitats que tenen un ampli percentatge de la nostra població. Recordem que entorn al 13% de la ciutadania de Tarragona té algun tipus de discapacitat, per tant estem parlant de molta població, de moltes famílies que necessiten d'aquests recursos i per tant augmentem també la partida d'aquesta nova regidoria creada en aquest nou govern, l'augmentem en un 20%. També augmentem la partida de centres cívics i això ens sembla que és molt important perquè ens ajudarà a fer que totes les polítiques que fem des de l'Ajuntament s'apropin millor a la ciutadania. Els centres cívics al final són una forma de fer que l'Ajuntament tingui capil·lars a la resta, a tota la ciutat, a tots els nostres barris. I són uns equipaments que ja són molt potents però que hem de potenciar perquè realment siguin espais on les entitats i la ciutadania pugui tenir els serveis que necessita per part de l'Ajuntament. Per tant, augmentem també les inversions en el cas dels centres cívics i augmentem també enfocades a que siguin aquests equipaments més accessibles, que això considerem que és una compta pendent que tenim a tota la ciutat, però també als equipaments municipals. També fem possible que Tarragona sigui una ciutat animalista, que sigui una ciutat en la que es tirin endavant polítiques valentes de benestar animal i, per exemple, augmentem el pressupost o creem pressupost per manteniment i per millora de les instal·lacions que ja tenim de la gossera i de la protectora d'animals i del CRAM i ho augmentem de 0 a 77.000 euros. Creiem que aquesta inversió és molt necessària. Portem més d'una dècada sense fer les inversions que són necessàries i aquí volem que hi hagi un tracte als animals que sigui realment bo i que sigui també una ciutat cuidadora pels nostres animals. També fem una partida de 15.000 euros perquè hi hagi una gestió efectiva i digna de les colònies de gats. Sabem que queda molt de camí per recórrer, però volem començar aquest camí també. I també tenim una partida que serà per fer una platja per gossos a la ciutat de Tarragona. És una demanda que porta molts anys existint i que volem entomar i volem tirar endavant que aquest equipament sí que sigui possible a la nostra ciutat.